Vinga, senyors, bon dia i bona hora a tothom. Vinga, disputem jornada 9, ¿vale? Us haig de donar les gràcies perquè m'ho estic passant molt bé des de fa 2 setmanes, nanos. I al final això és el més important. I us vull agrair. Així gràcies també a l'actitud que esteu fotent vosaltres, a la força de voluntat que esteu fotent vosaltres, al compromís que teniu i que sobretot entenc que valoreu el que s'està fent des de fa molt de temps i que gràcies a vosaltres doncs, crec que hi ha molt bon ambient. El Will la setmana passada s'ho va perdre, però va ser un molt bon partit. Hem vist que aquest equip pot jugar, hem vist que podem ser feliços, els som feliços i ens ho vam passar molt bé, i ara només falta que la pilota entri i que seguim disfrutant. Així que agrair-vos això. Vinga, va, avui tenim a la Torreta a casa. La Torreta és un rival de batalla, treu resultats raros, perquè al final et pot guanyar un 4-0 contra l'Alcaldes i després et pot perdre un partit per poca diferència. És un equip inestable. No fa falta dir que al final estan a la part baixa, però a vegades són més perillosos els rivals de la part baixa que els de la part alta, perquè aquesta pressió d'haver de sortir al descens i de voler estar fora et fa treure forces d'on no n'hi ha. Avui partim amb això, tener en cuenta sobre todo el tema de las carreras, que al final minuto 10 no estemos muertos y que al final esto se convierta más en un 3-5-2 que en un 5-3-2. Que el Santi i el Jaume Aibor avui tindran la possibilitat de venir-se aquí fora para que Kiel estire, o el Santi venir aquí fora para que Turón estire, i Palau pot acabar baixant a aquesta altura o caure a la zona 2 per ajudar molt més a la sortida de pilota. La sensació que hi hagi 2 puntes s'ha de donar sobretot quan la bola estigui en els extrems, sobretot a línia laterals. Per exemple, Biel i Turón acaben arribant. Tingueu clar que hi ha 2 puntes aquí. Amb el Turón segurament no sé si acabarem arribant aquí, però tindrà llibertat també d'anar més cap a dins i Biel, evidentemente, al ser el perfil derecho, llegar a la línia de fondo i poder encontrar algo así. Vinga, molt fàcil avui, vaig molt a la pinyol. Vinga, el que hem comentat abans, el bon ambient fa que juguem millor, jugar millor significa que hi ha bon ambient i és tot molt recíproc. I el següent és el canvi de xip, que penso que és una correlació de estem jugant bé o estem tenint la pilota, perquè els dimarts estem fotent quilòmetres i estem molt compromesos a la millora física. La millora física ens farà estar més forts, més ràpids i més valents amb pilota i sense pilota, i tot això és un bucle, així que segueixi la dinàmica aquesta. Tenim la gran sort que aquest any crec que està fent molt bona feina a nivell defensiu, al final les dades ens ho valoren, crec que també que l'entrada de l'Edu Coip ens dona també un plus més, però no treu que si encaixem pocs gols és perquè estem fent faltes, perquè estem generant precintes pèrdida, perquè si estamos en bloque bajo defendemos todos i d'aquí no se passa. Així que, senyors, solidaritat i quilòmetres. Queda clar, senyors? Sí? Sortiu a disfrutar, passeu-ho bé, siguem una família i anem a trobar 3 punts per fer una bona birra aquí després. Senyores? Amb els ulls, però amb molt optimisme i a revertir la situació que portem travessant durant fa unes setmanes. Crec que la implicació del grup ha millorat moltíssim, el compromís, sobretot també la unió en quant a valors i en quant a idea, i que crec que això ens ajudarà molt a afrontar el partit aquesta setmana i poder afrontar amb optimisme. Deixant els resultats de banda, al final crec que l'equip ha fet un canvi de xip fa 2 setmanes, després d'aquí la victòria a Caldes es va creure una mica amb la idea i amb el que estem treballant i que ojalà això ens doni moltes més alegries en el futur i ganes de seguir endavant com a Sant Feliu. Avui jo crec que ja depèn molt de nosaltres. Estem en un punt que si nosaltres posem el ritme que volem, està en nosaltres. Jo crec que hi ha un canvi de xip, ens estem creient, sabem que podem jugar molt millor, sabem que podem guanyar jugant molt bé, no només buscant resultats, i això es nota en els entrens. Adopted the dark. Vamos.
sigui la conseqüència de disfrutar i ser feliç, Ens ho hem de passar bé entre el camp, Quan el Sant Feliu s'ho passa bé, s'ho va molt bé, nanos, Atents a les faltes, que ens saquin ràpid, Anem a ser espavilats, anem a ser llestos, Els saques de banda, anem a parlar, que ningú estigui despistat. Vamos, todos a una. Crida el Lucas, crida el Lucas, Tío, para imponer nuestro ritmo, humildad para correrlas todas, pero imponemos el ritmo con bola, vamos, ¡San Feliu! ¡San Feliu! ¡San Feliu! Venga! Vinga, Jaume, ve Palau. Acaba, xuta! Molt bé, nanos! Molt bé, Fran! Molt bé, tio, molt bé, clar que sí. Bé! Vamos, que no pasa res, vamos! Trabaja! Calma! Avante, vas tu! Està fent el Palau o no va fer el Santi? Va, Turon. Turon! Bona! Bien, Arbi! Didac! Eduard! Fran! ¡Ey! Bien! Sí! Didac! Tanca, Didac! Fran, obre't! Fran! ¿Vale? Venga, dale! ¡Árbitro! Todos, bien, todos. ¿Qué coño, tío? Pero si ya tenemos nosotros aquí. ¿Falta de qué? Todos. ¡Árbitro! ¡La tenía el San Feliu! Mister, mira, tiro uno de pie, ¿vale? Balón a tierra. Explícamelo, porfa. ¿Pero cómo? ¡Pero si la tengo yo! ¡Árbitro! ¡Si la tengo yo! ¿Cómo has quitado los pies? Que ningú pari una porfa, va, vestuari. Perquè tu pots tenir dues imprecisions, dues pèrdues, i mira, el primer és un golaç, què has de dir? Què hem fet nosaltres? Fem molt. Res, és que no el fem, tio. És el problema. Molt bé, en zona de 3 quarts, podem circular la pilota al... Ni un moviment, ni un desmarque de ruptura, ni no se mueve. No se mueve nada. Sí, es veritat que estem molt parats. Hablo yo ahora, porfa. Os he dejado hablar un rato, ¿vale? Habéis empezado a decir que si no tenemos gol, que si los dos errores del rival... Perfecto, vale. ¿Vosotros creéis que estáis corriendo como la llagosta? Pregunto yo. ¿Alguien piensa que sí? Si calláis es que todos pensáis que no. Ahora es cuando tienes que responder.
¿Estáis corriendo igual que la llagosta o no? Vale, pues vamos a partir de esa base, ¿vale? Eso es lo primero. Los kilómetros que hicisteis el martes son para que los hagáis hoy. No para que hagamos el martes y hoy no hagamos. Y la sensación que da es que no corremos. Y hay que correr para todo. Para atacar, para defender, para contraatacar y para contradefender. ¿Te lo tenéis claro eso? ¿Sí? ¿Está claro? Perfecto. Vale. Aquí no hay Messi. Aquí no hay Messi. Entonces, contra más veces toque la pelota, más veces lo podré hacer bien. Si no me muevo y toco pocas veces la pelota, y lo hago mal porque soy malo, pues estamos en tercera catalana, San Feliu, Cristian Caballero, todo el mundo, pues entonces es normal que el partido no vaya bien. ¿Sí? Pau, ¿dónde estás? Vas de lateral derecho, bien, vas para arriba, ¿vale? Tienes que generar las mismas ocasiones que generaba Turón, pero que esas bolas sean buenas para dentro de ahí. Santi, como la llagosta, todo tuyo. El Jaume va a estar ahí, pero el Jaume va a estar para cuando perdamos. Ahí todo tuyo. Entre tú y el palo tenéis que hacerlo. ¿Sí? A nivel de pelota. No sé, amb un parell de parets passes i arribes i ja, el que passa que hem de definir, tio, hem de definir... Hay que definir, nanos, y hem de jugar 3 marchas para sobra. El lateral la coge, le juega adentro, corro, le devuelvo, el que devuelve se mueve, viene el punta, toca de cara, se va, juega al extremo. Falta això, nanos. Y para mí, los centrales se tienen que pasar a los laterales, y los laterales los que tienen que meter ese pase diagonal y a partir de ahí empezar a crecer. Y después ya empezaremos a jugar por dentro, pero los centrales, o Santi incluso, el Santi no puede coger la bola en medio campo e ir recto. Chicos, del Dida al Edu y del Edu al Fran. Y el Fran ya buscará algo para más para adentro y sobre todo más diagonal. Y con el caso del Pau igual. Y a partir de ahí, si después al Santi lo podemos encontrar en carril central, perfecto, pero lo encontramos en zona 2, no en zona 1. ¿Vale, senyores? Però està clar que això s'ha d'accelerar. Sí? Pep, comença l'escalfat ja, des de que comenci. Senyors, un gol i pum, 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 però hay que marcar. Un gol. Va. De córner, de falta, de lo que sea. Que la meta de la pelota. ¿Vale? Sí? Hem de generar moltíssim. Anem a fer coses per generar. Vale? El Sant Feliu per marcar gols ha de generar 80. Doncs anem a fer-ho, anem a generar. Ei, si no entra no passa res en general. Vale? Sí? Vamos a ver, vamos. ¡Vámonos! ¡Venga, tío, vamos! ¡Hombre! ¡Curro, vamos! ¡Cuida, curro! ¡Empeña el equipo! ¡Pep, Saguetu! ¡Pep, Saguetu! ¡Aguanta! ¡No aguanta! ¡No aguanta! ¡No aguanta! ¡Llama grande! ¡Desmarques! ¡Ataque el espacio! ¡Oh! ¡Ataque el espacio!
lliure. Vale? Em fan parlar Jaume Santi, Jaume no ho podem deixar treure d'aquí, que té més presència, i de quedar amb el Gina. Ho fem ja, Rubén. ¡Échalo! ¡Échalo! ¡Échalo!